perdó abans de fer la previsió. Què volen que faci? Jo soc així. Como he quedado antes con el Tony, pues aprovecho aquí mismo para decir que la vez va muy bien. Es que de verdad, no me que sé que me reconozca también un poquito el mérito, Ay, qué pesado. Ay, de verdad, qué pesado, Venga, pues ya lo he dicho. Los trenes circulan rápido, puntual y un servicio muy eficiente. Me encanta ese tomo, ay, qué majo, qué cosa más bonita, ¿Cómo hace eso de amor por mí? No me sale igual, es que tiene mucho arte. Venga. Venim d'una setmana tristota. Fredota, malena i idiota, i una setmana una mica carlota. Amb aquell fred que se't fica pel coll de la camisa i se't posen els mugrons, que podries fer un forat de la paret per penjar un quadre. A casa vam vendre la Black & Decker. No ens van donar gaire, 20 euros. Diria, sí. Però tant se val. Passem ja a la previsió del temps per als propers dies. Però això ho farem després. Ara anem a... No, anem a fer ara. Què carai? Sí, anem a veure la previsió. No, ho farem després. Sí. No, després. No. Sí. No, ho farem. Abans anem a veure les fotografies que ens han enviat els nostres espectadors sense que ningú no els ho hagi demanat. Miren aquesta fotografia. És l'Enric. L'Enric de Mataró que ens envia aquesta foto d'un rovelló. Ui, sí, ufo, el rovelló. Anem a l'altra fotografia, la Júlia de Barcelona, que ens ha enviat aquesta d'un fredolic. I l'altra fotografia de l'Àlex de Sant Quirze de Safaja, que ens ha enviat aquest camagroc. Sembla que algú ha confós la nostra adreça amb la dels caçadors de bolets. Ai, els boletaires! Què es pot esperar d'una gent que els diumenges van pel bosc amb xandall i xiruques? Alguns després es posen a vendre els bolets a peu de carretera. Però no es confonguin. Si a peu de carretera veuen una dona que parla rus i porta minifaldilla, no és una boletaire. Però potser sí que us pot oferir la seva gírgola. Ja m'enteneu. I ara sí, passem ja a la previsió del temps per als propers dies, que avui, ja em perdonaran, la dediquem a dos professionals d'aquesta casa. Anem a veure. Plou, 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 plou. Home! I això és tot. Molt bona nit. I compta amb els bolets, que n'hi ha que no són comestibles. Un dia me'n vaig menjar un.
catalbata. Però no us ho explicaré, que és molt desagradable. Ens veiem demà. Era diarrea. No diré més. Que acabem de sopar. Bona nit. D'un color verdós. Descansa. Un color marejava i tot. Que érem així, mac. I feia xof, xof, xof. Era molt... Ja us ho explicaré un altre dia. Adéu-siau. Un podureto. Ja